Hola, què tal? Benvinguts a Lectura Confinada. Avui us proposo viatjar a través dels llibres, per tant, feu la maleta i acompanyeu-me. Ja estem a finals d'agost, segurament molts de vosaltres ja torneu de vacances o esteu a punt. Si sou com jo, que les vaig fer al juliol, ja no me'n recordo de les vacances pràcticament, però bé, encara em queden uns dies a l'octubre, per tant, no em queixaré. Però ja que s'acaba l'estiu i segurament tots encara tenim moltes ganes de viatjar, avui proposo un viatge a través de llibres. No són llibres de viatges, són llibres que estan ambientats a diferents llocs i que són llocs que són destinacions turístiques. Llavors, m'agrada molt quan els llibres estan ambientats fora del lloc on visc, no? O fora fins i tot de l'estat espanyol, ja no em refereixo a fora de Girona, a conèixer costums, tradicions, no? A veure com es descriu la ciutat de vegades, no? Com el context, no? Té un pes important en la història. Llavors, en aquest cas, us porto 7 llibres que són, com us deia, destinacions turístiques. No posaré llibres que estiguin ambientats a l'Afganistan o a la Franja de Gaza. Vull dir, faré un dia un vídeo amb llibres que ens parlen de la història d'altres països i llavors sí que em centraré potser en països d'aquest tipus, no? Perquè a mi realment conèixer la història a través de les novel·les m'agrada molt i he conegut història d'altres llocs a través de novel·les que simplement les he llegit per entretenir-me i que he après coses. Llavors, en un altre moment faré un vídeo sobre això. Avui són destinacions a les que en aquest moment podem anar, en principi, més o menys, de manera segura. Els llibres no tots estan ambientats a l'actualitat i alguns sí que estan ambientats en moments de conflictes bèl·lics. Vull dir, que són destinacions turístiques ara, però no en el moment que estan ambientats alguns dels llibres. El primer és l'únic que no tinc en paper, els altres els tinc tots aquí, però el primer el tinc en digital, i us el dic el primer perquè després, quan acabi de dir-vos els altres 6, també pot ser que es m'oblidi quin era. Es tracta de La isla del árbol perdido, d'Elif Shafak. Jo no sé si heu llegit a l'autora. Elif Shafak és una autora que escriu, a mi m'agrada molt com escriu. És veritat que a totes les seves novel·les hi ha alguna de realisme màgic i a mi el realisme màgic no sempre m'agrada. Però he de dir que l'autora ho fa d'una manera que queden històries que hi queda molt bé, vaja. Llavors, la isla del árbol perdido està ambientada a Xipre. És una història que, com us deia, no? Ens mostra història, o sigui, Xipre sí que és una destinació turística actualment, però té una història de guerra civil, no? De grecs i turcs, no? Musulmans i cristians. Llavors, el llibre aquest està ambientat en un moment, o sigui, hi ha la illa, no? I una espècie de Romeu i Julieta, no? Pel mig, una història d'amor entre, ara no me'n recordo si el grec és grec cristià i turca musulmana, o al revés, ara no me'n recordo. Crec que és això, crec que l'home és grec i la dona és turca, però ara no m'ho feu dir 100% perquè no me'n recordo exactament. Sé que és la història, no?, d'un amor impossible, on, a més, hi ha una figuera, que la part de realisme màgic, no? La figuera també és protagonista, no?, de la història, i també ens explica coses. I llavors hi ha una noia que viu a Londres i que sap molt poc de la història de la seva família, llavors, i de la història de Xipre. Llavors, viatja a Xipre, no?, per conèixer la història dels seus pares. Llavors explica, com us deia, no?, una destinació coneguda, turística, però en el moment del llibre no, òbviament, és un moment de guerra civil, és un moment on la situació està molt tensa i on la relació aquesta, no, la història d'amor aquesta, exemplifica molt bé el que significava viure, no, a la illa, a un bàndol o a l'altre. Llavors, jo no sé si heu llegit l'autora, jo he llegit 3 llibres d'ella, crec. L'últim ha estat aquest any, una novetat de principis d'any que em va agradar moltíssim, que ja us en parlaré en algun altre moment, i també vaig llegir-ne un altre fa temps en una lectura conjunta. Llavors, m'han agradat tots. Crec que el que més m'ha agradat és el d'aquest any, no? Hay ríos en el cielo, es diu. Em va encantar, aquest per mi va ser un 5 estrelles. La isla del árbol perdido també, no me'n recordo si va ser 4 o 5 estrelles també. I l'altre era l'Estarda d'Istanbul i no recordo ara, crec que no em va agradar tant. Em va agradar també, però crec que no m'ha agradat tant com els altres. El vam llegir en una lectura conjunta i sé que, van haver-hi com opinions diferents, però a mi recordo que, havia llegit aquest altre de l'autora, no?, de La isla del árbol perdido, i m'havia agradat bastant més. Llavors, jo us recomano el llibre i us recomano l'autora també, si us agrada el realisme màgic sobretot. Llavors, el següent llibre, ja no me'n vaig tan lluny, em quedo una mica més a prop, tot i que he de dir que durant molt de temps jo havia estat a Tenerife i era el lloc més lluny que havia estat, tot i que també havia estat
a molts llocs d'Europa. Canàries està molt lluny, no? Amb la cosa de que pertany a l'estat espanyol, sembla que estigui aquí al costat, en els mapes ens ho posa molt a prop i en realitat Canàries està lluny. Aquest llibre està ambientat a Tenerife, però no al Tenerife actual, està ambientat al Tenerife del segle I abans de Crist, després, no, o sigui, perdó, hi ha una línia temporal que està a Tenerife, no?, del segle I abans de Crist, però també arribem al segle XV-XVI. Vull dir, hi ha com les dues parts, Però és veritat que, o sigui, hi ha com les dues parts. El pes de la història és més a l'època dels Reis Catòlics, del descobriment d'Amèrica, això, segle XV. Però sí que és veritat que hi ha com una història anterior, no?, del segle I abans de Crist. És la història de Tenerife, de la conquesta de Tenerife, i a mi em va semblar espectacular. A veure, l'autor Santiago Díaz, està editat per Alfaguara, com veieu, l'autor Santiago Díaz i Santiago Díaz escriu thrillers. A mi Santiago Díaz, com a autor de thrillers, m'encanta. Llavors, quan va treure aquesta novel·la, em va fer una mica de por, perquè la meva experiència era amb els Carmen Mola, quan van treure novel·les històriques, a mi els thrillers de Carmen Mola, dels Carmen Mola, especifiquem que són 3 tios, m'havien agradat, m'havien enganxat, tal, he de dir que l'última ja no tant, però bé, m'havien agradat, i en canvi les novel·les històriques, sobretot la segona, la de l'Infierno, em va semblar horrible, superavorrida. Llavors, un altre autor de thriller que m'agrada molt, que és el César Pérez Gellida, també, jo no he llegit la novel·la històrica, que també crec que ja en porta 2, però també n'he llegit crítiques d'aquella manera. Llavors, a mi aquest em feia una mica de por. Bueno, el tinc dedicat per ell a la Fira del Llibre de Madrid de l'any passat. Em va agradar molt aquest llibre. És novel·la històrica, és un bon totxo, però de l'estil de Santiago Díaz. Llavors, capítols curts, molt àgil, no? Molt mantenint la intriga. Llavors, realment és un llibre que és superentretingut i que jo vaig flipar perquè realment no tenia la idea d'aquesta conquesta, d'aquesta invasió, no de les Illes Canàries, concretament de Tenerife en aquest cas, dels habitants de la illa, de com vivien els habitants de la illa, de quina manera estaven, la jerarquia que hi havia a la illa, és molt, molt interessant. O sigui, jo crec que el treball de documentació que va fer Santiago Díaz per escriure aquest llibre va molt més enllà que el d'escriure un thriller, segurament. Llavors, a mi no he deixat de recomanar-lo i sé que hi ha gent que l'ha llegit per recomanació meva i que també els ha agradat molt. Per tant, Los 9 reinos de Santiago Díaz, per anar-nos a Tenerife, però uns quants segles més enrere. Un altre llibre, una destinació típica que a mi m'encanta i que després de llegir aquest llibre vaig tenir moltes ganes de tornar, és París. De fet, crec que encara... O sigui, hi he anat a París unes quantes vegades, però després de llegir aquest llibre no hi he anat. En aquest cas, estem a París de l'actualitat i París de la Segona Guerra Mundial amb l'ocupació nazi. És 32 de març de Xavier Bosch. Xavier Bosch és un autor que m'agrada molt, però que reconec que en els últims anys he fet com fluctuacions. O sigui, jo vaig llegir de Xavier Bosch Algú com tu i Nosaltres dos, crec que es diu l'altre, i em van agradar molt tots dos. Són històries així romàntiques i, bueno, maques, no? Llavors reconec que els altres dos que va treure no m'agrada tant. I aquest, a més és que vaig anar a la presentació del llibre que va fer aquí a Girona, a la llibreria 22, i encara em va com ambientar més la novel·la. No recordo si quan va venir la presentació ja havia llegit el llibre o no, ara tinc dubtes, perquè de vegades vaig a les presentacions que he llegit els llibres i aquest ara tinc dubtes de si l'havia llegit. És que no me'n recordo, bueno, ara us mentiria, no me'n recordo si l'havia llegit o no. Sé que quan vaig anar a la Diagonal Manhattan no havia llegit el llibre encara, o l'havia començat però no l'havia acabat, però aquest ara no ho tinc clar. És una història que està ambientada, com us dic, a 2 línies temporals, no? Una és l'actualitat, on hi ha una noia que viu al pis de la seva àvia, de la Margot, crec que es deia Margot. O sigui, Margot no, Margot. La Bàrbara és la protagonista de l'actualitat i la Margot és l'àvia de la Bàrbara, no? Llavors, la Bàrbara va a París i està en l'apartament de la seva àvia i està allà i allà apareix una altra persona que ha llogat l'habitació a algú. Ara, el vaig llegir fa bastant de temps. Xavier Bosch, si no recordo malament, treu com un llibre cada 2 anys, no? Un any sí, un any per Sant Jordi, per tant, des de fa 2 anys aquest llibre, l'any passat no, l'altre. Llavors ara els detalls no els recordo bé, però sí que recordo molt com la part de com la Bàrbara descobreix la història de la seva àvia a la París ocupada pels nazis, no? I la veritat és que tant la història d'amor de l'àvia en aquell context, el context de l'ocupació nazi, com
la relació que es crea entre els dos personatges, una mica absurda, no? Perquè, bueno, la Bàrbara està a casa de la seva àvia i de cop i volta apareix algú, sí, crec que és com un company de pis, no?, que ha llogat, ha llogat la seva habitació a un altre mentre està de vacances. Llavors ve un tio que la Bàrbara no coneix de res, que si no recordo malament és fotògraf. Llavors ella és venedora de drets literaris per fer traduccions de les obres, no?, a altres idiomes, i es troben allà convivint. A més hi ha una gran nevada, no es pot sortir al carrer, no? Que recordo que Xavier Bosch ho comparava una mica amb el confinament, no?, de la pandèmia nostra, més recent. Vull dir, clar, aquest llibre és de 2023, crec. Sí, aquest 2025 aquest llibre, sí, diria que és del 2023. Llavors, bueno, la pandèmia encara estava més recent, no?, i encara les restriccions les teníem com molt a tocar. I llavors Xavier Bosch ho comparava una mica amb això, no?, un tancament obligatori a casa, en aquest cas per una nevada. Llavors s'intercalen aquestes dues línies temporals i la part de l'actualitat és maca, és una història, no?, molt fàcil, no?, molt no sé, molt de pel·lícula de diumenge, no potser, però la part de la Segona Guerra Mundial a mi em va agradar molt. Llavors, és veritat que es nota que Xavier Bosch coneix París. O sigui, és un llibre per viatjar a París i realment no m'estranya que em fes ganes d'anar a París perquè Xavier Bosch ha viscut a París, té molta relació amb París, llavors coneix París, doncs no sé, com Barcelona potser, no? Llavors, de la manera que defineix la ciutat, que descriu la ciutat, no?, el context, fan venir ganes d'anar-hi. Llavors, si voleu anar a París, 32 de març, de Xavier Bosch. Ara ens en tornem a anar uns quants segles enrere i ens anem a la Xina, amb Lisa Si. Lisa Si també crec que surt en masses vídeos meus, però bueno. El cercle de dones de la senyora Tan. Aquest llibre, com tot el que escriu Lisa Si, em va agradar molt. Està ambientat a Xina del segle XV, si no recordo malament. És una història on coneixem... O sigui, Lisa Si té llibres com aquest i El ventall de seda, no?, que estan ambientats això en segles passats i que descriu molt bé les tradicions xineses. Llavors, en aquest cas, no només anem a Xina, sinó que, a més, coneixem, no?, el paper de la dona en certs àmbits de la societat, no?, els embenats dels peus. Jo a mi això, sempre que llegeixo sobre això, se'm remou l'estómac. Quan vaig estar a Vietnam fa un parell d'anys, vaig veure sabatetes d'aquestes petites i, bueno, és que em costa molt imaginar-m'ho, però quan m'ho imagino realment em costa molt que no se'm remogui l'estómac, perquè em sembla una cosa... Mira que de vegades llegeixo thrillers amb imatges molt, molt escabroses, però quan penso en els peus de les dones xineses, és que em sembla brutal. Llavors, en aquest cas, no?, hi ha tota la part aquesta de la tradició de l'embenat dels peus, però també hi ha una part de tradició de medicina. O sigui, de fet, es diu El cercle de dones de la senyora Tan, però en castellà és de la doctora Tan. Jo crec que, segurament, no sé quina de les dues traduccions és més encertada, perquè sí que és veritat que la protagonista, en la mesura que la deixen, perquè és una dona, practica la medicina, no?, però està basat en un personatge real. Això m'he oblidat de dir-vos-ho. O sigui, la senyora Tan, no?, és un personatge real que va escriure llibres sobre medicina xinesa. Llavors, és una història molt interessant, és una biografia ficcionada, diguéssim, no?, però és molt, molt interessant perquè parteix d'un personatge real. Llavors, per això us deia que no sé si senyora Tan o doctora Tan, no?, com està traduït en castellà, perquè en realitat no se'l reconeix com a doctora, no?, és més una senyora, no?, una senyora a més que d'una bona família, no?, una família de l'alta societat. Llavors, bueno, no sé si coneixeu a l'autora i no sé si heu llegit aquest llibre, és la seva darrera novel·la, ara no me'n recordo de quin any va ser, fa 2 o 3 anys també, ara al setembre treu novel·la nova, per tant, l'estic esperant amb moltes ganes. Si voleu anar a Xina i conèixer les seves tradicions, El cercle de dones de la senyora Tan. Ara ens anem a Nova York, que és la meva pròxima destinació de vacances, per cert. La enfermera del Bellevue. Aquest llibre és un llibre entretingut, sense més, però a mi em va sorprendre molt, perquè està ambientat, també no està ambientat a l'actualitat, està ambientat a principis finals del segle XIX, ara mirava a principis del segle XX, no, bueno, finals del segle XIX, finals del segle XIX, i està ambientat a Nova York, i realment jo recordo que quan el vaig llegir l'estiu passat, l'estiu de l'any passat, jo havia estat a Nova York. Bueno, vaig a Nova York l'any passat i torno aquest any per temes que ja, bueno, m'agrada molt la fotografia, llavors són viatges fotogràfics, és la mateixa gent que l'any passat. Bueno,
Nova York a la tardor és alguna cosa que sempre he volgut veure, no? Sempre la part de la tardor. En aquest cas, jo acabava de tornar a Nova York, feia poc que havia tornat a Nova York quan la vaig llegir, i com que visualitzava molt la ciutat, perquè a més, tot i ser una ambientació en un hospital, la ciutat surt molt també. Llavors és fàcil veient-te caminar per les grans avingudes, tot i que, clar, evidentment no són les avingudes del segle XXI, sinó que són les del final del segle XIX. Està editat per Maeva, aquest me'l va enviar a l'editorial. És una història d'una noia que és així com una delinqüent, que intenta sobreviure al carrer, tampoc és que sigui una gran delinqüent, l'enganxen fent una cosa i la condemnen. Llavors ella s'escapa o s'ho munta i acaba presentant-se a una formació que dona l'hospital aquest de Bellevue per ser infermera. Llavors, entra a l'hospital, així com canviant la identitat, i realment li costa molt cenyir-se a era una noia que vivia al carrer, no? Que sobrevivia com podia, estafant a gent, enganyant. Llavors, de cop i volta, no? La rigidesa d'unes normes de l'hospital, els metges, les infermeres, les que estan aprenent, tal, tota aquesta jerarquia, ella no va amb ella. Però és bonic veure la transformació del personatge des del principi al final. És un llibre que jo, en el moment que va sortir, sí que el vaig veure una mica per xarxes, però després és veritat que no l'he vist més, i si voleu una novel·la entretinguda, o sigui que no és una gran novel·la, no serà la novel·la de l'any, però jo m'ho vaig passar molt bé llegint-la, perquè a més em va sorprendre molt la història. Nova York, la enfermera del Bellevue. Us he dit que fa un parell d'anys vaig estar a Vietnam i aquell llibre el vaig llegir després, segur. O sigui, ara no sé quan el vaig llegir, però jo vaig anar a Vietnam al novembre de 2023, llavors aquest llibre potser el vaig llegir l'any passat segur, però no sé si a principis o a finals. I per què me'n recordo tant que va ser després? És perquè aquest llibre està ambientat a l'actualitat i a la guerra de Vietnam. No? Sembla que els llibres que estan ambientats a Vietnam moltes vegades tenen alguna cosa de la guerra de Vietnam, la guerra dels americans, com diuen els vietnamites, perquè en realitat jo vaig estar a Vietnam i ens deien això, que per ells no era la guerra de Vietnam, era la guerra dels americans. Aquest llibre està ambientat en les dues línies temporals i em va cridar molt l'atenció perquè la línia de l'actualitat, el recorregut que fan, hi ha una parella que va a Vietnam de vacances i el recorregut que fan és la primera part del viatge que vaig fer jo. Llavors, clar, ostres, em costava molt poc imaginar-me les ciutats, no? Fins i tot els monuments o els llocs dels que parlava, jo els tenia com molt recents. Això m'ha passat a algun altre lloc, m'ha passat a algun altre llibre. Us he dit de l'enfermera del Bellevue i també em va passar, que no és tan bonic, però em va passar amb un llibre ambientat a Auschwitz, la bibliotecària d'Auschwitz, que havia estat jo a Cracòvia, això fa molts anys, ara el vaig llegir, però havia estat a Cracòvia feia poc i havia visitat Auschwitz. Llavors, tot allò que ja hem vist a les pel·lícules i tal, jo ho acabava de veure allà, no? Llavors encara era com més visual, no?, a l'hora de llegir el llibre. Doncs em va passar això amb aquest llibre, no? La part de l'actualitat per mi era... Bueno, també quan vaig a Vietnam també ens van explicar una mica que el govern segueix sent comunista, llavors hi ha com unes rutes turístiques molt marcades, no? I més o menys tothom fa el mateix. Llavors és fàcil, no?, que en la ruta turística meva coincidís amb la ruta turística de les persones, no?, del llibre. L'autora és vietnamita, vull dir, coneix el país perfectament. Llavors, hi ha la línia aquesta i hi ha la línia de la guerra de Vietnam, com us deia, on hi ha dues germanes que per sobreviure treballen, donant conversa a soldats, en un bar, no? I els hi paguen per la quantitat de consumicions, no?, que veuen els soldats. Llavors també hi ha la part més de prostitució, no?, a part de parlar amb els soldats, pot ser que hi hagi soldats que vulguin altres coses, no? Llavors, va haver noies a Vietnam, d'aquestes, que van tenir fills amb soldats americans i els soldats americans van tornar cap a casa seva. Llavors, una mica, no? Hi ha una altra... Hi ha la parella d'americans que va a Vietnam, hi ha un personatge que està intentant trobar la seva família per tenir un visat americà, perquè, clar, llavors hi ha gent que intenta trobar els seus pares, perquè si el pare és americà, potser tenen un visat americà per poder marxar de Vietnam i anar als Estats Units, no? I després hi ha la combinació aquesta, no?, de la història actual d'aquesta persona que busca els seus pares i dels americans aquests que han anat de vacances a Vietnam i la història de la guerra de Vietnam d'aquestes dues germanes. Llavors, és una història molt bonica. Jo de l'autora ja havia llegit un altre llibre, del Canto de las Montañas, que també m'havia agradat molt, però aquest em va agradar molt més. I ja us dic, és que va ser com tornar, no?, anar de viatge. Per tant, si voleu anar a Vietnam, que està molt lluny, si voleu anar a Vietnam sense sortir de casa, aquest, Los niños de la calle.
I per últim, Nàpols. Nàpols a mi em va agradar molt. Vaig estar-hi fa també un temps. A la persona que anava amb mi no li va agradar tant, també us ho dic. Llavors, aquest llibre l'havia llegit molt abans de viatjar a Nàpols. Jo aquest llibre el vaig llegir fa 5 o 6 anys i no és un llibre, són 4. Si coneixeu l'autora i coneixeu la història, no? És L'amiga genial d'Elena Ferrante i són 4 llibres que els tinc per aquí, de fet. No sé si... Història del nou cognom, Una fuig, l'altra es queda i La nena perduda. Ara no sé si els he dit per l'ordre correcte, però són 4 llibres. Per tant, és una història llarga, no? Per anar-la llegint, que comença a la infància de les protagonistes i acaba a l'edat adulta, no? Vull dir que veiem com diferents anys, diferents moments vitals, no? De les protagonistes. He de dir que a mi, dels 4, m'han agradat tots 4 i evidentment recomano llegir-los els 4, però he de dir que em van agradar molt el primer i el segon i el tercer i el quart se'm van fer una mica més pesats. Però aquest em va agradar molt, a part de les protagonistes, em va agradar molt l'ambientació típica napolitana, no? És una mica el desastre... A més, és un barri pobre de Nàpols, tot i que, bueno, Nàpols, si heu estat, ja sabeu que tot Nàpols, no?, és molt decadent, però és com un barri pobre, conflictiu, no?, on passen coses, no?, justificades una mica per la pobresa, no?, i per aquest tipus de situacions socials. Llavors, l'amistat que es crea entre l'Helena i la Lenú, no? L'Helena és com la bona nena i la Lenú és una mica la que és més viva, no? La que tindrà més problemes també al llarg de la vida, no? Però ja us dic, l'ambientació napolitana, no? La cosa aquesta de... Jo, quan vaig estar a Nàpols, m'ho imaginava, no? Aquella roba estesa al carrer, no? Les parets que sembla que cauen a trossos, no? Em va semblar una història que, com us dic, són 4 llibres, és llarg, però en realitat és una història molt àgil, és gairebé... Han fet la sèrie, crec, sí, no crec, no, han fet la sèrie, i no m'estranya, perquè tinc la sensació que és un tipus de novel·la com molt televisiva. Llavors, si voleu anar a Nàpols, a la Nàpols més decadent, i conèixer l'Helena i la Lenú, us recomano que comenceu Una amiga genial i que continueu per la resta, que també, com us dic, a mi em va agradar més el primer i el segon perquè estan més ambientats en infància i adolescència, i potser el tercer i el quart se'm van fer una mica més pesats i repetitius, però comenceu pel primer i aneu llegint, perquè si us agrada el primer, jo crec que els llegireu tots 4. I fins aquí les meves recomanacions. Tindria molt més llibres per recomanar-vos d'aquest tipus, però com us deia, els que tenen més a veure amb països que actualment estan en conflictes, ja no he ficat Afganistan, com us deia, no he ficat Palestina, no he ficat Rússia tampoc, perquè, no sé, jo penso, durant una època a mi m'hagués agradat molt anar a Sant Petersburg, però ara, és que clar, amb tota la guerra de Rússia i Ucraïna no és una destinació turística, no? Llavors, he pensat en que són llocs en els que tots podem anar de viatge en algun moment, ens pot venir de gust, i em venia de gust recomanar-vos-el. També són llibres que m'han agradat molt, llavors, no sé, sota el pretext de llibres per viatjar, no? Us he colat aquí 7 llibres que m'agraden molt i que ara feia temps que no recomanava, crec, aquests 7, jo crec que feia temps que no en parlava, per tant, em venia de gust explicar-vos una mica de què van. Fins aquí el vídeo d'avui. Espero que no estigueu passant molta calor, jo sí, perquè a més, tossuda, jo he volgut fer el vídeo aquí amb l'estanteria i ja us vaig dir en el vídeo de la setmana passada que en aquesta habitació fa molta calor. Jo ara no sé quan sortirà el vídeo, crec que la setmana que ve, o sigui, l'estic gravant una setmana abans, però estem en plena onada de calor, per tant, aquí sobrevivint com puc. Per tant, espero que valoreu el meu esforç i em poseu algun like, algun comentari i us subscriviu al canal. Ens veiem al proper vídeo.